Avui comencem parlant del vi. Aquest caldo tan preuat ha vist com en els darrers anys la cultura del vi sigui més que una moda. Turisme enològic i la diversificació del tipus fa que fires com la de Terrassa de Vins sigui un èxit. La mobilitat d'estudis permet als estudiants de comerç internacional poder-se intercanviar per uns mesos amb alumnes de França. Atès els bons resultats formatius i d'inserció laboral, ara l'objectiu és ampliar la relació entre centres d'ensenyament als països com Alemanya i Anglaterra. Parlem de l'Auditori de Sant Cugat, un recinte que en el seu dia es va convertir en un repte d'acústica, ja que no era fàcil lligar en un mateix espai per ser teatre i auditori. Avui aprendrem alguns secrets del Dirt Track, una especialitat de motor molt seguida als Estats Units i que aquí han posat de moda els germans Àlex i Marc Márquez i Tito Rabat, tots tres campions del món de motociclisme. Benvinguts a la Setmana del Vallès Occidental. Avui comencem parlant de vi. Aquest caldo tan preuat ha vist com en els darrers anys la cultura del vi sigui més que una moda. Turisme enològic i la diversificació dels tipus fa que fires com la Terrassa de Vins sigui cada any un èxit. El vi no és fàcil. Entendre la complexitat de totes les seves capes requereix cert entrenament olfactiu i gustatiu. Però a la vegada això no impedeix que es pugui gaudir sense complexos i de primeres, sense necessitat de desgranar totes les virtuts en un paper. Aquest doble vessant és potser un dels factors que el fa atractiu i que ha contribuït darrerament a l'extensió de la cultura del vi. N'és una mostra l'auge del turisme enològic i la diversificació de tipus de vins per tot el territori. Seguint aquesta estela, Terrassa, que antigament havia cultivat força vinya, organitza per segon any la Fira Terrassa de Vins. Durant un cap de setmana, prop d'una cinquantena d'expositors han omplert el recinte firal amb el propòsit de contribuir a la divulgació, el coneixement i l'entreteniment. Terrassa de Vins ha fet una clara aposta pels vins catalans i en aquesta ocasió amb la mirada posada a la denominació d'origen Pla del Bages. Estem situats a la comarca del Bages, concretament a Sant Fruitós, i oferim una miqueta els nostres productes, diferents denominacions d'origen, ja sigui Ribera del Duero, Deo Rueda amb els Verdejos, vins catalans també com el Ferrer Catassús, una Deo Pla de Bages, els Albariños, el Martín Còdax i finalment les Caves Vilarnau d'aquí Sant Sadurní. I oferim el nostre vi La Terra Lliure, que és un vi pues, amb consciència nacional i no és només per voler guanyar algun duro, sinó perquè la gent del país pugui tindre un producte que els identifiqui. Hem volgut fer un producte amb un disseny i, a més, que la qualitat sigui una qualitat assequible per tothom, per tot tipus de gent. Una zona que ens compra força també, és una fira potser de més que potser hi ha part professional, però també hi ha molta part de client final, que és amb qui nosaltres tractem. Nosaltres som un celler, una bodega familiar que no tenim molts distribuïdors o distribuïdors grans, vull dir, som nosaltres els que anem amb el producte i intentem arribar al client final. Són caves familiars, fets amb molt carinyo, respectant sobretot el temps de cava, bueno, no respectant-lo, sinó amb molt més temps de cava. Per exemple, doncs, tenim criances amb 48 mesos de cava, 4 anys de cava, grans reserves, diguéssim, grans reserves amb 48, això ja doncs, no n'hi ha gaires i es nota. Sense cap tipus de producte afegit, doncs tens uns productes que estan molt ben acabats, boníssims, vaja. A veure, aquí a Terrassa ens està coneixent bastanta gent. Vam quedar com a la Festa Major com el millor cava de Terrassa, hi ha gent que ens coneix. I un altre tema és que hi ha molta gent que ara s'està tirant molt al cava casolà, com si diguéssim, a les caves petites. Terrassa de Vins ofereix, a banda de l'oferta de vins i caves, i en aquest cas també per primera vegada d'olis, diverses activitats com cates, maridatges, xerrades de sommeliers, concursos i una masterclass de gintònics. D'altra banda, i enmarcada en la mostra, el Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya ha ofert aquests dies una exposició de botes que relaciona art, cultura i vi. La mostra està formada per 14 botes de vi antigues de 14 cellers de la denominació d'origen Pla del Bages. Cadascuna ha estat decorada per un artista diferent d'aquella comarca. Les han transformat en suport, escultura o instal·lació per tal de generar un llenguatge comú on el vi sigui la inspiració. L'organització ha fet un balanç positiu de tot plegat. Aquesta és la intenció, que la fira es consolidi i que sigui doncs, un referent d'una mostra de vins al Vallès. Aquesta ha estat la intenció des del primer moment. El temps de divendres ha fet la guitza i ha provocat un descens de públic, però dissabte i diumenge l'afluència ha estat molt major. L'organització ha comptat 15.000 tastos venuts. D'assistents n'hi ha hagut des de curiosos fins als més experts. Tots han agraït l'ampliació d'estants en aquesta edició. Sí, està molt bé, m'està agradant molt com està organitzat,
I també el que és el menjar, aquest cas està molt bo, la veritat. I és una oportunitat molt bona per provar dins de diferents coses i tot això. És la primera vegada que estic i està molt bé, m'està agradant molt i esperem repetir l'any que ve. Sí que veig molta diversitat, que això és important, i pensava que en trobaria molta més gent, això sí que és veritat. Però bé, el trobo bé, interessant. Oh, sóc un aficionat que bueno, m'agrada, és un tema que sempre m'ha agradat molt, em tiba, i per això pues, hem vingut fins aquí avui a fer una miqueta del tast. Expert no, bec vi cada dia, però expert no. Però quan tastes un vi bo, doncs ho notes. Aquest és el primer bo, me l'ha recomanat la meva filla, que ja entén més que jo. És un tema que a mi m'agrada molt, jo tinc en casa una vinoteca d'aquesta per 200 ampolles i el meu fill estudia viticultura, o sigui que jo vinc cada any, aquesta i on n'hi hagi, perquè ho tinc estudiant allà a Falset. El Terrassa de Vins ha acabat amb una sessió de ball a ritme de swing, un estil que denota llibertat de moviment i d'expressar-se, que és la que també tenen els vins. La mobilitat d'estudis permet als estudiants de comerç internacional poder-se intercanviar per uns mesos amb alumnes de França. L'Institut Montserrat Roig de Terrassa i el Liceu Pierre Bel de Cervant ja han fet uns 30 intercanvis que han permès als estudiants conèixer millor un altre idioma i alhora descobrir noves formes d'aprenentatge. Atès els bons resultats formatius i d'inserció laboral, ara l'objectiu és ampliar la relació entre centres d'ensenyament a països com Alemanya i Anglaterra. L'Institut Montserrat Roig és un dels 5 centres de tot Catalunya que promou la mobilitat d'estudis, un programa que permet intercanvis amb estudiants de França. La mobilitat internacional d'alumnat que estem portant a terme en l'Institut Montserrat Roig i l'Institut Liceu Pierre Bel de Sedan és, com a innovació, som un dels pocs centres a Catalunya que sí que estem fent la mobilitat d'estudis. La mobilitat de pràctiques la teníem ja bastant consolidada i un pas més ha sigut implantar durant aquest curs la mobilitat d'estudis i de la mateixa manera implantar i rebre professorat de Liceu Pierre Bel des de França. Primer vam començar amb intercanvi d'alumnes en pràctiques i als tres anys l'any passat vam començar la mobilitat d'estudis, és a dir, que els alumnes van a l'Institut Partenaire a seguir les classes. Alumnes de grau superior de comerç internacional segueixen durant 3 mesos els seus estudis a l'Institut Pierre Bel, amb una immersió lingüística i cultural en francès. Durant 3 mesos estaran a l'Institut Pierre Bel 2 alumnes que estan cursant segon internacional a l'Institut Montserrat Roig, i al mateix temps estem rebent a un alumne de l'Institut Liceu Pierre Bel durant els mateixos 3 mesos, fins a Nadal. I aprenen un idioma, aprenen, veuen que en un altre país es pot fer les coses no millor, però sí diferentment, i aprens molt en aquest sentit. I també dona més currículum i després per trobar feina és molt més fàcil, o per seguir estudis també és un plus en el currículum. El benefici que s'han emportat, jo crec que és el més important i el més gratificant, ha sigut que tots estan treballant, la inserció laboral i més avui en dia en l'entorn econòmic i social que estem vivint, és un punt d'inflexió en el seu currículum i realment un punt diferencial respecte a la resta d'alumnat que cursa qualsevol altre cicle formatiu. L'Evelyn i el Marc són 2 alumnes terrassencs que en aquests moments estan estudiant a Sedan, una ciutat francesa a prop de Bèlgica. Que ha sigut tan bona experiència que ens hem sentit ràpidament com a casa. El que més sobti pues, l'idioma, que és molt diferent a l'hora de fer-nos entendre, però tot molt bé, molt bé. Per mi era més important era la família, perquè bueno, estem en una casa d'acollida, amb una família francesa. Per mi això era el més important, perquè és amb qui has de conviure 24 hores al dia pràcticament, i la veritat és que la família és supergenial, o sigui, estan molt atents per tu, et donen també tota la llibertat que tu vulguis. Com a recolzament a l'hora de buscar treball vaig veure una oportunitat prou única, perquè no és el mateix que anar-te'n a fer les pràctiques d'empresa, perquè ja fas una immersió total lingüística, o sigui, estàs amb la família parlant francès, en el col·le parlant francès,
arribes a casa i com has conegut gent en el col·le, doncs parles amb aquesta gent en el col·le en francès. Els primers dies van ser desastrosos, perquè jo anava allà sense saber res de francès, sabia molt poc de francès. I clar, vaig arribar el primer dia, no en tenia res, i estava la Evelyn, que era la meva companya, que sí que sabia una mica més i m'ajudava en tot. I vam acabar el dia amb mal de cap, inclús. L'intercanvi també permet als alumnes francesos aprofundir en el castellà i conèixer d'altres sistemes d'estudis. L'Antoni és un alumne francès que durant 3 mesos viu en una família d'acollida terrassenca mentre segueix els seus estudis al Montserrat Roig. La experiencia aquí es muy benéfica para mí, yo creo. Estoy aquí para principalmente mejorar mi nivel en castellano. Yo creo que por el momento es bueno. En Francia tenemos un curso donde tenemos que hablar en castellano y forma parte de mi examen. Més de 30 alumnes, alguns dels quals amb feina, ja s'han beneficiat d'aquests intercanvis, un pas més a les habituals pràctiques en empreses. Per poder aprendre molt bé un idioma, treballar fora, guanyar una experiència i tenir un bon currículum, que això a dia d'avui és una cosa molt important. Agafes molta experiència a nivell també de com treballen empreses estrangeres, no com la forma que es treballa aquí. La manera també d'experiències i més responsabilitats a nivell personal és molt bo, perquè tu mateix creixes com a persona. Ens porta moltíssima feina perquè realment coordinar la mobilitat d'estudis no és tasca fàcil. Que la col·laboració sigui més que professional, també més personal i que hi hagi relacions gairebé d'amistat. És més important el resultat general, que siguin bons alumnes i també bones persones amb motivació i voluntat d'integrar-se, d'aprendre. Ara l'objectiu és ampliar els intercanvis a instituts d'Alemanya i Anglaterra i crear una xarxa on els alumnes puguin triar on practicar la seva mobilitat d'estudis. I avui us expliquem una obra d'aquelles que deixen empremta. Parlem de l'Auditori de Sant Cugat, un recinte que en el seu dia es va convertir en un repte d'acústica, ja que no era fàcil lligar el en un mateix espai per ser un teatre i un auditori. El Teatre Auditori Sant Cugat s'hi fan obres al seu escenari a partir del setembre del 1993. Com el seu nom indica, és un teatre per fer-hi arts escèniques en viu i en directe, representada per actors, fer-hi dansa i també auditori, per poder-hi fer també música simfònica i amb el pas del temps també hi hem fet música amplificada. Per tant, és un espai polivalent en el qual s'hi pot fer molt tipus d'espectacles. Ser teatre i també auditori fa que l'acústica hagi estat un repte des de la construcció del Teatre Auditori de Sant Cugat. Llavors es va comptar amb un dels enginyers de so més reconeguts a l'actualitat, l'Higini Arau. Perquè una sala així és una mica complexa, perquè és una sala que ha de tenir un teatre en condicions de teatre i ha de ser un auditori en condicions de música simfònica. I les acústiques d'una cosa i de l'altra són totalment diferents. Vaig haver d'emprar en tecnologia antiga, i la tecnologia antiga és regles, compassos, és papers, planos grans, traçar ratlles, o sigui, fer el que es fa per ordinador, però manualment. El que sí que ja tenia era la teoria de la reverberació, aquesta ja l'havia descobert. Al ser una sala polivalent, també podríem dir que perfecta per tot no és. Aleshores, el que sí que es pot dir és que s'ha trobat el terme mig òptim, bo per tot. Per tant, quan no treballem amb la conxa acústica, la resta, o sigui, sobretot en teatre, per exemple, quan es veu parla sense amplificar, és un pèl més brillant que qualsevol altre teatre que només faci teatre, que l'ideal és que sigui més sec, però s'hi ha trobat el punt òptim i el terme mig perquè arribi bé al públic, no? Aleshores, home, és un fet característic d'aquesta sala, que pel fet de poder ser tan polivalent i fer tants espectacles de diferent tipus, doncs l'acústica s'ajusta molt bé a tots els tipus d'events que fem. I com s'adapta la sala per als diferents espectacles, com per exemple els concerts acústics?
Perquè hi hagi concert ha d'haver una conxa acústica, o el que aquí diuen la campana, no? Llavors la sala està formada per la campana i aquesta forma una sala aquí darrere que se suma a la sala d'aquí davant. I això és la sala de l'auditori. Bueno, amb les dimensions que tenim nosaltres, que són 18 metres de boca i 12 de fundària, més o menys, pots comprendre que són aparells, peces molt grosses, no? El que són les parets estan guardades, queden guardades a l'escenari, penjades d'una viga, d'unes vigues molt grosses, i tenen dos motors, un al davant i un al darrere. Aquestes parets s'obren i queden amagades absolutament de la vista del públic quan estem treballant amb altres formacions, a càmera negra normal, queda totalment amagat. Val? I a l'hora de posar-les és com si fos un acordió que es van ajuntant als plafons. Són plafons molt grans, de 2 metres per 9, quasi bé 10 d'alçada. Sobretot és com està concebut, dissenyat, sobretot parlant d'acústica natural, no d'electroacústica, que potser les sales són més iguals totes perquè depenen dels altaveus. Però amb acústica natural està dissenyat de manera que els metres cúbics de la conxa acústica estan en proporció als metres cúbics de la sala. És a dir, que hi hagi aquest aforament que hi ha tampoc és casual, no? I els metres cúbics que té la sala, que té el sostre molt alt, tampoc és casual, està estudiat. És absorció acústica al públic. Les sales es dissenyen perquè estiguin plenes, i aquestes sales plenes de gent, la gent és el coixí d'absorció de la sala. I si aquesta sala no hi hagués aquestes cadires que són absorbents, no tant com la persona asseguda, però això seria horrorós. Hi hauria una reverberació molt dolenta. I després també hi ha el tema de com, dintre d'aquest volum, els materials que s'hi posen i quin és el resultat final amb els materials, no? Però aquesta relació és el que fa que realment sigui com és, i la inclinació del sostre, que és una prolongació de la inclinació de la paret del sostre de la campana acústica. Aleshores, amb tots aquests elements, tenint en compte tots aquests elements, és quan aconsegueixes els resultats òptims. La resta, sigui teatre o música, tot és música amplificada i, per tant, és un muntatge molt diferent. No muntem la campana acústica perquè no necessitem de les propietats que té a nivell de ressonació i de reflexió del so, perquè tot és amplificat. Aleshores, el que prima és, no és l'electroacústica, per entendre'ns, de la sala, que són els altaveus, l'amplificació, el monitoratge, la microfonia. I quan és música amb acústic, doncs muntem la conxa, que és un muntatge absolutament diferent. Una de les característiques molt importants del Teatre Auditori és el seu escenari. És un escenari que s'hi pot fer qualsevol tipus d'espectacle en viu i en directe. Hi hem vist concerts d'Amaral, Manolo García, Rosana, Anna Belén. És un escenari que és per gaudir-lo, no? I això després arriba amb molta força a la platea, no? Una platea que té 508 butaques, el que és la platea pròpiament dita, i amb un anfiteatre, on em trobo ara, de 280 butaques, i que és magnífic saber que tots els espectadors que vinguin al Teatre Auditori podran gaudir sense límits del so i de la visibilitat perfecta sobre l'escenari. Avui aprendrem alguns secrets del Dirt Track, una especialitat de motor molt seguida als Estats Units i que aquí han posat de moda els germans Àlex i Marc Márquez i Tito Rabat, tots tres campions del món de motociclisme. De fet, ells tres són coneguts com el Rufea Team perquè s'entrenen en aquest circuit de propietat municipal de Lleida. Hem anat al traçat i hem parlat amb els tres homes que s'entrenen habitualment amb ells. Els germans Àlex i Marc Márquez i Tito Rabat l'han fet famós, però ja fa 2 anys que el circuit de Rufea de Lleida acull competicions de dirt track i motocross. Com venen a Lleida, no s'entrenen sols, ho fan amb el Jaume Gaya i el José Luis Martínez, i sota l'atenta mirada del Jaume Curcó, el delegat a Lleida del Motoclub Segre, que és qui gestiona aquest circuit. Què té d'especial un circuit de dirt track? Les característiques tècniques és que la terra aquesta ha de ser molt especial, sempre ha d'estar molt pla, molt ben compactat i amb un grau d'humitat idoni. Si no, és complicat. Pensem que si hi va amb rodes llisses, rodes de carretera o d'aigua de Gran Premi, i clar, no hi ha tacs, el no haver tacs, doncs clar, lògicament patina més del compte. S'ha de tindre la pista molt ben ficada a punt. Un circuit que té unes mides aproximadament de 100 de llarg per 50 d'ample, són les mides que més característiques són del dirt track, que són, bueno, ja t'ho he dit, 100 per 50, i això és el que més habitualment se fa anar.
50 está muy bien, porque por la amplada que tiene el circuito, pues puedes aprender muy bien a derrapar. ¿Y cómo se apliquen aquests entrenamientos de dirt track a la velocidad que practiquen los Márquez y Tito Rabat? Sí, no tiene res a veure amb l'asfalt. Las reacciones van muy bien por la velocidad, pero el asfalt amb la tierra no tiene res a veure. Pero sí las reacciones que fa, las derrapades. Avui en día, MotoGP sobretot, pues ya van todo el día derrapant, toda la cursa derrapant. Y eso es lo que más atansa a l'asfalt amb terra. Tens les reaccions que a la velocitat no tens. Cada volta és diferent, cada derrapada és diferent i cada gesto que fa la moto és diferent. I per envejar a la velocitat us hi va molt bé. Venim aquí, entrenem el que és el tema del dirt track, és l'especialitat del derrapatge, que és el que més diuen els experts, que és el que més s'assembla a la derrapada del MotoGP. A Moto3 poder no es derrape tant, a Moto2 ja es derrape més, i a MotoGP pues, se derrape molt. Només us cal mirar les carreres, lo Marc, pues, que a vegades que entra totalment travessé i surt travessé. Sembla que estigui fent dirt track. I realment està amb asfalt. I és que entrenar amb els campions del món té els seus avantatges. A banda de fer exercici, s'ho passen bé i tots ells milloren perquè posen les coses en comú. La veritat és un luxe poder tindre l'amistat que tenim, poder entrenar amb ells i disfrutem molt, la veritat. A part d'entrenar, pues, mos ho passem molt bé. Venim aquí, fem els entrenos, estem tot el matí, comentem, parlem, si per l'interior, si per l'exterior, les sortides... Sí, és un gran luxe poder tindre l'amistat que hi tenim i poder entrenar amb ells. Per mi és un orgull, no?, poder entrenar amb ells i a part que han après moltes coses d'ells, no?, sobretot en pista plana o de motocross, normalment hi ha sempre apoyos i ells el que se li dona millor són curves sense apoyo, dures, i allà és on jo em fixo molt d'ells i puc millorar sempre. I més, si es té en compte que són exigents, i molt. Bueno, poder més exigent és lo Marc, perquè vull dir, però exigent, però és que ho fa amb una naturalitat impressionant. Vull dir, té un do, algo fora de lo normal. I l'Àlex està aprenent està en el que és el món del dirt track, pues aquest any mateix, jo què sé, del principi de temporada a final, ha fet una evolució bestial. Marc pues, és supercompetitiu, a part que ho fa molt bé en pista plana i motocross, pues, sempre a veure quin temps fem, no? L'Àlex també ja ho està fent molt bé i després el Tito també, o sea, s'esforça molt en millorar i o sea, no es donen mai per vençut, no? O sea, cada dia volen aprendre i com és una cosa pues, que no ho tenen tant per la mà, no? Circuit pla i motocross, pues, sempre pregunten i volen aprendre el màxim. Però a Rufea no només entrenen a dirt track, a l'altra banda hi ha la pista de motocross, on el famós Rufea Team també s'hi exercita, sobretot durant la pretemporada. Per què el motocross? Pues el motocross, al ser sempre el circuit irregular, que es fan batxes, que si una pedra, cada volta va canviant, pues els ajuda molt a la reacció de la moto, no? Una mica també com el dirt track, però el motocross, pues, a l'haver els batxes, pues, a la reacció, i després pues, físicament pues, per posar-se a fort, no? Perquè és un esport que cansa, amb tants batxes i roderes pues, has d'estar molt concentrat durant mitja hora, 40 minuts, i jo crec que és el que els va bé per posar-se fort i per això ho practiquen el motocross més que res en pretemporada, per agafar fondo i forma física. Lleida ha estat sempre una terra de motocross i també d'enduro. Pel que fa al dirt track, els Márquez l'han posat tan de moda que ja hi ha circuits a l'Albi, a Castellnou de Seana, a Alcarràs i a Agramunt. I amb això acabem. Nosaltres posem el punt i final. Tornem la propera setmana amb més i millor. Que vagi bé.